El cobriment i la reurbanització de la riera del Cap Aspre de Calella i el seu entorn suposaran domesticar una riera que encara provoca danys a cada torrentada. Mentre encara recorda l'últim episodi del 2006, s'espera que les obres converteixin la riera en un nexe entre la Calella turística i la ciutat consolidada. No se me n'oblidarà mai perquè el lío de los cotxes i del fang i de les broses ho teníem aquí davant mateix. I van haver de parapetar el local perquè no s'inundés del tot. I amb tot i amb això va arribar el fang i l'aigua fins al final del local. En Miquel encara recorda com va baixar la riera de Cap Aspre el 2006, l'última de les torrentades que hi va haver a la riera de Calella. Ara, en les obres de canalització i reurbanització de l'entorn, es treballa en la contenció dels murs que suportaran l'estructura que la cobrirà. Al gener van començar aquestes obres que acabaran a mitjans d'estiu i que costaran més de 2 milions d'euros. Unes obres que, més enllà de domesticar la riera, posen solució a altres reptes històrics. Era un repte històric que tenia la nostra ciutat. Des de fa molts anys hi havia una voluntat popular i també política que aquest punt de fragmentació de la ciutat es acabés convertint en un punt de connectivitat i de connexió entre els dos sectors de la ciutat més importants. Quan acabin les obres que afecten la llera, s'adequarà l'entorn de la riera de Cap Aspre. Amb 2.400.000 euros del Fons Estatal d'Inversió Local s'urbanitzarà, reconvertint l'espai en un bulevard pel gaudi dels vianants. L'edifici de 5 plantes que hi ha al número 1 de la plaça Bages de Manresa ha d'anar a terra, segons una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. La decisió judicial afecta 10 famílies i no es pot recórrer, però anys després d'haver-se emès encara està pendent de compliment. Una sentència judicial obliga a enderrocar aquest bloc de pisos de Manresa perquè és més petit del que marca el Pla General d'Ordenació Urbana. Hauria de tenir un mínim de 16 metres de fons i no sobrepassa els 14. La sentència és ferma, però ara com ara ni els propietaris ni l'Ajuntament hi han donat compliment.